dia a tothom. Senyor president, senyor conseller delegat, senyors i senyores del Consell d'Administració, senyors i senyores accionistes, em dic Francesc Sabater i parlo en nom propi i dels drets de vot delegats al sindicat Federació d'Estalvi de Catalunya, que enguany han estat més de 213.000. Aquests dies llegim a la premsa que totes les grans entitats financeres volen reduir la seva dimensió, tancar oficines i reduir llocs de treball. Nosaltres ens preguntem si CaixaBank farà el mateix o adoptarà alguna estratègia més innovadora. Seran capaços els nostres dirigents de trobar noves formes de fer un negoci rendible que preservi els llocs de treball i reporti als accionistes més rendiment? Ens preocupa la marginació financera que es pugui derivar d'aquestes tendències que, a més, contribueixen a deteriorar el mercat laboral. Reclamem dels nostres dirigents que el compromís social que pregona l'entitat comenci per preservar les condicions laborals dels empleats i els prepari per liderar els canvis necessaris, tot respectant la jornada laboral establerta. Una elit tan ben pagada i pensem que prou preparada ha de proporcionar als empleats, que com es diu són el principal actiu de l'entitat, les eines necessàries per superar aquesta crisi sense perdre els avenços econòmics i socials assolits fins avui. De la mateixa manera que aquesta elit no ha perdut el seu poder adquisitiu, ans al contrari, els empleats tampoc l'hem de perdre. Respecte al projecte d'internacionalització de CaixaBank, ens preguntem si a partir d'ara s'optarà primordialment per tenir el control de les entitats que en el futur es vulguin comprar. També ens agradaria tenir més informació sobre la compra de BPI. Segons les informacions de què disposem i depenent de com evolucioni l'OPA, la ràtio de solvència de CaixaBank pot quedar al límit de l'acceptable. Valdrà la pena aquest esforç? Així mateix, ens preocupa com pot afectar a la solvència de l'entitat veure'ns forçats a valorar a preu actual la participació de CaixaBank a Repsol. Hi ha, doncs, moltes amenaces de futur i ens agradaria saber d'aquest Consell d'Administració quines estratègies pensa seguir a fi de superar-les i que el preu de l'acció no tremoli any rere any. Molts accionistes no podem oblidar que vàrem comprar les accions ja fa més de 8 anys a 5,25 euros. A la Junta General d'Accionistes de l'any passat ja advertíem del risc de no mantenir la històrica neutralitat que l'entitat havia tingut en el context polític. Davant del comunicat conjunt de l'AEB i la SECA del passat 18 de setembre, vàrem manifestar d'immediat el nostre desacord i també hem lamentat que l'entitat no se'n desmarqués posteriorment, com així ho feren altres. La inoportuna i desencertada nota, que només pretenia condicionar unes eleccions, va tenir reaccions de tot tipus entre clients i accionistes, com hem pogut veure avui. Va representar pèrdues de negoci totalment evitables i no pocs maldecaps als empleats de les oficines. Per a la Federació d'Estalvi de Catalunya és molt greu que un actor econòmic vulgui interferir subjectivament en la vida política dels ciutadans d'un país. D'altra banda, enguany volem tornar a fer èmfasi en la importància cabdal de la reputació corporativa i el poc que ajuda a la imatge de l'entitat que persones socialment rellevants estiguin immerses en judicis per corrupció, quan el nostre codi ètic és clar sobre aquest tema quan diu textualment: CaixaBank respecta la vida privada dels empleats i empleades, dels directius i directives i membres de l'òrgan d'administració, sense interferir en les activitats o conductes que observin fora de l'àmbit de treball a l'entitat, sempre que aquestes activitats o conductes no afectin el bon nom de CaixaBank o els seus interessos legítims. Me sembla que ha quedat clar. Finalment,
volem fer una sèrie de consideracions que han determinat el nostre vot. No tenim prou elements de judici per aprovar en la seva totalitat la gestió del Consell d'Administració. D'aquí la nostra abstenció en el punt segon. Desconeixem el rerefons de l'operació de permuta que provoca la reducció de capital social proposada. És per això que ens abstindrem en el punt sisè. Ens sembla injustificada una votació consultiva sobre un informe anual de remuneracions ja decidides. Per això ens abstindrem també en el punt 15è. I la darrera consideració. En un entorn de reducció continuada dels costos salarials dels empleats, trobem incoherents les retribucions dels consellers executius i de l'altra direcció, així com el bonus dels 16 professionals, obro cometes, que incideixen de manera significativa en el perfil de risc de la societat. Volem una estructura salarial equilibrada i totalment transparent, i no el model existent on la diferència salarial entre directius i empleats continua eixamplant-se. És per això que votarem no als punts 10è i 11è. Acabem la nostra intervenció amb unes paraules de l'economista, escriptor i humanista José Luis San Pedro. Deia: hi ha dos tipus d'economistes, els que es preocupen que els rics siguin cada vegada més rics i els que ens preocupem que els pobres cada vegada siguin menys pobres. Volem que també CaixaBank, no només la Fundació Bancària La Caixa, estigui cada vegada més compromesa amb l'assoliment d'una societat més justa. Moltes gràcies per la seva atenció.